Jo crec que aquest nivell de repressió, cada vegada ens donen, cada dia, ens, si és que ens poden arribar a sorprendre per part del govern de l'Estat, ens donen un capítol més, i aquesta repressió jo crec que tothom ha d'entendre clar que aquí només hi ha dues paraules que dirimeixen, identifiquen claríssimament quin és l'Estat. Per un costat hi ha la paraula democràcia i per l'altre costat hi ha la paraula repressió. Ells només entenen la cultura del vèncer per en lloc del convèncer. Ells només fan la política de la por, la política de la repressió. Tant de bo que siguin el més ràpidament possible alliberats. Però, certament, el missatge al món de que un govern espanyol dictant, perquè ho estan dictant tot, doncs a justícia, posar a la presó a dos líders de moviments pacifistes i de moviments catalitzadors del que representa aquest moviment de cohesió i de pau, que tant és Òmnium com l'Assemblea Nacional, és evident que és un missatge claríssim de quin és el poc nivell democràtic del que avui en dia estan doncs, a les institucions espanyoles. Davant d'aquestes dues detencions que, com també s'ha dit, traspassen una línia vermella prou greu, seguirem nosaltres, seguirem al carrer, seguirem, com deien ahir els dos Jordis, d'una manera pacífica i d'una manera serena, però hi serem.